O sigui que m'he mort? Però com és que sóc aquí? Potser és que m'he convertit en un fantasma. Resposta correcta. Qui ho diria que ets un noi tan despert? Qui ets, tu? Us passa molt sovint als que heu tingut accidents. No us creieu per res del món que us heu mort. T'he preguntat que qui ets. Ara mateix t'ho dic, sóc la guia del riu de la mort, em dic Botan. Sóc el que a Occident en dirien la deessa de la mort. Molt de gust. El gust serà teu, ho has sentit, maca? Espero que no hagis portat cap arma per fer-la servir a l'altre món. Encara que no ho sembli, he tingut un xoc molt fort. Ni que això fos un concurs de la tele, estúpida. Podries fer veure que estàs una mica trista, eh? Ara no em diguis que t'he espantat, que rondinaire, ja ho veig. Ets tal com et descriu la llegenda del rei Enma. Yusuke Urameshi, 14 anys, poca solta, violent, geniut i temerari. A més, ha robat i és un cap de trons. No em diguis que també. Ui, potser és millor que t'hagis mort. Gràcies per la comprensió. La veritat és que la teva mort no estava prevista al món dels esperits. Què? Ni el mateix rei Emma, amb tota la seva saviesa, es podia imaginar que moriries per salvar aquell nen. Per això no tens cap lloc on anar, ni al cel ni a l'infern. Com que no hi tinc lloc? Com pot ser si m'he mort per salvar la vida d'aquell nen? No ho sé pas si deus tenir un xoc de debò. Vols dir que parlaries tant? De fet, sí que estava previst que el nen l'atropellaria al cotxe, però s'hauria salvat miraculosament sense haver-se fet ni una rascada. Què? Sense ni una rascada? Sí, em sap greu dir-t'ho, però... la teva mort no ha servit per res de res! Que ha sigut un xoc, això. Ara sí que et pots queixar.